L'aigua primer cau del cel. Després es filtra al terra i s'escalfa. Fins i tot s'infusiona. Es produeix un fenomen a mig camí entre una infusió i una olla a pressió. Això és el que passa a Caldes de Montbuí i el que el fa únic. I el que fa que tingui un supermuseu. I aquest és el racó més visitat pels calderins, que fan servir l'aigua des de temps immemorials per posar els llegums en remull, per rentar la roba o bé els plats. Si voleu saber una curiositat, us diré que l'aigua que surt d'aquesta font no varia mai en quantitat i conté clor, fluor, brom i iode. A més, ajuda a combatre l'artritis, fractures i moltes altres afeccions. Per aquest brollador, l'aigua surt a 74 graus centígrads. Sabeu què són 74 graus centígrads? El doble de la nostra temperatura corporal, molt més que el sol abrasador d'agost i més que una xocolata calenta a la tassa. Total, que poques fonts europees expulsen l'aigua a temperatura tan alta. Termàlia, el Museu de Caldes de Montbuí, ocupa diferents espais. Unes termes romanes, un edifici civil amb elements gòtics i una casa de pagès del segle XVIII. Però no és només aigua tot el que crema Caldes. També el seu museu té part de l'obra del pintor i escultor Manolo Huguet i diverses obres del seu amic Pablo Picasso. Déu-n'hi-do. I si a més voleu viatjar al segle XVIII, només heu de venir aquí. Voleu conèixer l'origen de l'aigua termal i submergir-vos en el mateix lloc on es banyaven els romans? Voleu viure com una família catalana dels segles XVIII i XIX? Voleu gaudir d'art contemporani i veure obres de Picasso? Visiteu Caldes de Montbui. Visiteu Termàlia, amb les seves termes romanes i els balnearis. Un lloc bonic per recórrer i conèixer. Us asseguro que aquí l'aigua cura, la natura sana i les pedres parlen. Us deixo que vaig a descobrir aquest poble que vull.